al meu costat sempre et sentiràs segura. Jo et protegiré. Estic 100% protegida, ja no tinc por. Ei, què fas? Tu, un altre cop? Què fas? Jugar amb un tanc? No és un tanc. És un Leopardo 2E, que és una variació del 2A6 alemany adaptat a les necessitats de l'exèrcit de terra espanyol i fabricat per Santa Bàrbara Sistemes a Madrid. Bam! Joder, quina precisió. A l'exèrcit espanyol n'hi ha 219. A 11 milions per tanc serien 2.400 milions d'euros. 2.400 milions? Si això és el 70% del pressupost de Barcelona. Tu saps el que es pot fer amb 2.400 milions d'euros? 219 Leopardo 2E, que és una variació del 2A6. Em refereixo al que es pot fer en seguretat de veritat, en seguretat humana, per les persones. Garantir serveis públics, crear habitatge, assegurar subministraments d'aigua i llum. Ui, sí. Habitatge, aigua, llum... Et penses que l'habitatge et protegirà d'una guerra? Mike, Dios mío, Mike, cúbrete, vamos, vamos, maldita sea. Nos está atacando un chalet adosado y una artillería de semisótanos. Vamos, Dios mío. Si tant vols salvar el món, què et semblaria destinar tot el pressupost d'armament a lluitar contra el canvi climàtic? Què et sembla si fem les bales reciclades i les fabriquem amb càpsules de cafè usades? Ni per tu ni per mi. Un cafè, una bala, salva el món i protegeix la humanitat. Talleu! Però tu t'estàs escoltant? Però tu ets conscient de les condicions infrahumanes en què es troben moltes persones? És una emergència que s'ha de resoldre. Un moment. Has dit emergència? Ostres, haver començat per aquí, doncs truco a la unitat militar d'emergències, la UME, i que ajudin aquesta pobra gent, no? Quina emergència és? Un terratrèmol? No. Un tsunami? No. Una invasió extraterrestre? No. L'emergència és que molta gent no té garantit ni un plat a taula. Això no és gens creïble. T'han menjat el tarro. Però no ho veus o no ho vols veure? Destinem uns diners a l'exèrcit i armaments suposadament per defensar la gent, quan el que realment amenaça les persones és no arribar a final de mes, no tenir les necessitats bàsiques cobertes. Cal repensar la nostra idea del que és la seguretat i la defensa. Hem d'entendre que la seguretat militar significa protegir el poder, mentre que la seguretat humana de veritat és defensar les persones. Menys tierra, mar i aire i més casa, aigua i llum.